Sallent es va tornar a bolcar amb la Marató de TV3 i va celebrar la 5a Milla Solidària, una iniciativa de les diverses AMPAs de les escoles i instituts del poble amb el suport de l'Ajuntament. A les 11 del matí, els corredors i assistents es van concentrar a la plaça Sant Antoni Maria Claret per a participar en les diverses curses. Primer va ser el torn de la Milla Solidària, que va guanyar l'atleta del Club Natació Sallent, Aleix Sallarès. Bueno, content per haver pogut quedar primer, però bueno, això sí que és una mica una anècdota, diguéssim. L'important avui era participar en la causa solidària, recaptar diners per la marató i tenir un matí diferent, no? El periodista de TV3, Arcadi Alibés, un habitual del món del running, també hi va col·laborar. Bé, a veure, això ja fa 5 anys que es fa i jo sempre penso que això aniria creixent i que es aniria engrescant més gent, més pares, però costa una mica, però vaja, està bé perquè tot suma per col·laborar per la marató i és una oportunitat també de córrer una mica per aquí als carrers del centre del poble per on sempre vas caminant i és divertit. A més, és una distància d'una milla, 1.609 metres, que està molt bé perquè és curteta, pot fer-ho tothom, no cal pas que vagis gaire de pressa si no vols, el que sí que es vol provar una mica doncs pot anar ràpid i jo estic més acostumat a fer curses molt més llargues, però per això també va bé de tant en tant fer una cosa diferent com aquesta. Després va ser el torn de les curses infantils i la tradicional i original cursa de cotxets, en una jornada solidària i emotiva on va regnar el bon ambient. Sí. Això va sortir quan estàvem a la llar d'infants. Exacte. Vam fer alguna cosa adaptat als nostres petits, perquè... Que llavors ho vam obrir a tothom per poder atraure el major nombre possible i fer més diners per la marató de TV3. Des de l'organització s'està valorant avançar aquesta jornada en el calendari per atraure més assistents. Sí, segurament, perquè és que a l'època de Nadal és el que passa, tothom, que si finals de curs de l'escola de música, que si pessebre vivent, que si no sé què, dic, potser si ho fem a finals de novembre aconseguirem... No? Volem treure més diners per la marató de TV3, que en el cap i a la fi és el que... És per el que estem aquí, i venim aquí passant-nos-ho bé. Sí, aquest any hem tingut una cosa molt emotiva que no ens havia passat mai amb els 5 anys, de la Rosa que ha corregut, doncs en nom per la seva germana, que el va patir un ictus, doncs... La veritat és que molt maco. Sí. Després de l'exercici, els corredors i els assistents van gaudir d'una xocolatada popular per a col·laborar amb la Marató de TV3.